De Cardedeu en surten unes làmpades que s'exporten arreu del món. De fet, l'Artifex de tot plegat compta les zones on no arriben les làmpades. Si em preguntes els països que menys treballem, segurament és Sud-amèrica. Sud-amèrica, Brasil és molt complicat, i una part d'Àfrica, Nigèria, és molt complicat. I és que els mercats de bober il·luminació s'estenen per Rússia, Europa, amb especial importància dels països nòrdics, Àsia, arribant fins al Japó, Hong Kong... Singapur ho treballem poquet, però també tenim algun client. I llavors hi ha tota la part d'Estats Units, que com que tenim una filial en allà, doncs ara ho estem treballant molt bé, estem molt contents. Els diferents models s'ideen i dissenyen a l'empresa que té la seu al Polígon Sud. I si les característiques de la làmpada ho permeten, la fabricació es du a terme també aquí. És el cas, per exemple, de la Siam, un model que va sorgir a partir d'un encàrrec d'un arquitecte francès que estava fent un projecte per a un casino. Vam buscar uns plafons que fossin molt grans, no? En aquell cas inclús feien 3 metres llargs, no? Quasi 4. No? Eren molt llargs, no? I respiraven un aire... Tenien que respirar un aire oriental. Després del procés de soldadura, la làmpada va a acabats, on es poleix i es pinta. A continuació passa pel departament de cinta. Paral·lelament es prepara la instal·lació elèctrica per finalment acabar de fer el muntatge. En aquest procés hi intervenen directament unes 15 persones. A més d'estar al casino per al qual va ser creada, aquesta làmpada també és a molts hotels i a cases particulars molt grans de diferents països. També és a moltes cases domèstiques, ja que se n'ha fet una versió reduïda. El fet que s'exporti arreu del món suposa haver d'adaptar-se a les diferents normatives elèctriques, de plaques, cablejat, voltatges... Clar, tot això ens ho complica molt. I has d'estar molt al tanto i t'obliga a doblar la producció per tenir-la amb diferents... Bueno, per donar servei a diferents mercats, no? També suposa parar molta atenció a l'empaquetatge, tota una altra fase del procés.